Bona tarda. Lleida ha de buscar els aspectes més peculiars de la seva oferta comercial i de serveis i impulsar-los, integrant al debat tots els agents econòmics, tant públics com privats. Aquest és el punt de partida que ha posat sobre la taula la primera jornada sobre el comerç a Lleida, titulada Una mirada al futur. Durant el matí, a banda de la ponència sobre tendències de futur d'una consultora comercial, també s'han exposat els estudis sobre demanda comercial fets a Lleida i experiències a ciutats com Saragossa o La Corunya, que han apuntat a la implantació de grans superfícies com la principal causa de la desaparició del comerç de proximitat. Lleida ha perdut la centralitat comercial que tenia fa uns anys i per recuperar-la cal que trobi la seva peculiaritat i la sàpigui vendre. Aquest és el diagnòstic de Maria Segarra, una consultora comercial que ha obert les jornades sobre el comerç a Lleida, organitzades per la Federació d'Hostaleria, PIMEC, la FECOM i la Cambra de Comerç de Lleida. La sala d'actes de la cambra estava plena tant de professionals del sector com d'economistes o de regidors de diferents grups polítics de l'Ajuntament, tot i que cap de l'equip de govern. Segarra ha insistit que actualment el consum és multiformat, per tant cal atendre aquesta demanda i ha posat l'èmfasi en la manera de fer-ho, de forma equilibrada, ordenada i complementària, i també integrant en el debat tots els agents econòmics, tant públics com privats. Així, Lleida hauria de trobar què la fa diferent per posar en marxa els mecanismes que li donin impuls. Què tenim amb el subconscient el que ve a comprar a Lleida? Tenim unes expectatives de trobar una tipologia de producte diferent, amb el tema de l'alimentació, l'experiència gastronòmica, tot el que està al voltant d'això, els productes de denominació d'origen, la horta. Probablement buscar el teu ADN i a partir d'aquí traslladar-lo en la proposta client. Si et vols semblar amb el del costat, llavors ja no seràs diferent, i avui en dia tots els centres comercials són iguals. El tema és que l'experiència la treballis de manera diferent, i començar a treballar això vol dir integrar tothom i una taula de treball i vinga. El sector del comerç i els serveis de Lleida també han portat a les jornades algunes experiències a altres ciutats com Reus, Perpinyà, La Corunya i Saragossa. Des d'aquestes dues últimes, les federacions de comerciants locals han insistit que la implantació de grans superfícies comercials són una amenaça per al comerç de proximitat i que no impulsen el consum als centres urbans. Ha habido también afecciones a otras grandes superficies que estaban en la ciudad consolidada, y todo ello ha generado que incluso el cliente ni siquiera entre al centro de la ciudad, porque se queda en la periferia y en absoluto visita el centro de la ciudad, y dejamos de percibir una serie de visitas turísticas que podíamos hacer o que se podían hacer en la ciudad de Zaragoza, mezclando lo que es turismo, comercio y hostelería. Tiene más de una docena de centros comerciales abiertos y unos han ido haciéndose la competencia los unos a los otros, pero eso ha influido en que ha cerrado millares de comercios establecidos en calle. Les jornades continuen demà al matí, una ponència sobre el canvi de paradigma al comerç i una taula rodona sobre els models de ciutat, en un horari que coincidirà amb el ple extraordinari monogràfic de l'Ajuntament. La FECOM també hi serà la paeria exposant la seva visió. Nova pedregada aquest dissabte, la tercera en 3 setmanes, que ha danyat fruita de plantacions del sud del Segrià, sobretot a la localitat d'Aitona, amb 300 hectàrees fetes malbé, però també algunes zones de Serós, Sarroca, Llardecans i Torrebesses. La pedra tenia la mida d'un pèsol i va caure molt barrejada amb aigua, però els seus impactes són clarament visibles, tant a la fruita madura com verda. Segons els càlculs d'Agricultura, haurà afectat més de 1.200 hectàrees de fruita al sud del Segrià. La tercera pedregada en 3 setmanes ha tornat a danyar plantacions de fruita dolça de la zona del sud del Segrià, sobretot de préssec i nectarina. La població més afectada és Aitona, un dissabte al vespre que hi ha una forta tempesta de calamarsa barrejada amb aigua. Diumenge els pagesos han revisat les afectacions a les finques i han comprovat com la pedra, que tenia la mida d'un pèsol, ha deixat moltes marques d'impactes, tant a la fruita que està a punt de collir com a l'encara verda. Un factor que novament tindrà repercussió en els preus de comercialització. Una vegada més la demanda és que la peritació es faci amb rapidesa. Va fer una pluja molt intensa, acompanyada amb molta pedra, amb pedra més aviat petita i mitjana, i va afectar a fruits tant amb l'òptima maduració com amb fruits més tardans, que també tenen cops. I eren pedres d'una mida com d'un cigró o de pèsols que van impactar en molts fruits. Tant en l'arbre més despullat com en l'arbre que estava més protegit per fulla, li ha costat més, però també. Llavors això afectarà bastant a la qualitat del fruit i afectarà sobretot al preu, perquè estem en un moment delicat, que és el principi de la campanya de fruita, i això comercialment serà delicat. És que vinc una perita ràpid perquè jo estic a punt de collir, havia de collir demà, i ara no puc collir perquè han de venir de veritar. I això ara va a marxes forçades perquè això l'aigua l'afecta molt i es podreix.
i això hem d'anar ràpids. La de dissabte se suma a les pedregades que ja es van registrar els dies 22 i 28 de maig i que van provocar danys a més de 3.000 hectàrees de fruita. I després de les protestes de divendres, representants de la Plataforma per la Defensa de la Fruita Dolça i dels sindicats de Jarc i de Saja s'han reunit aquest matí amb responsables de Carrefour, dels que han obtingut el compromís de treballar plegats per posar a la venda als seus lineals fruita de més qualitat i que sigui de Lleida. Precisament, una de les queixes dels productors és que els centres comercials posen a la venda producte petit que ve de fora, quan els pagesos de Ponent, amb aquests calibres, estan obligats a fer suc. Els sindicats Saja, Jarc i la Plataforma per la Defensa de la Fruita Dolça reclamen que els grans centres comercials posin a la venda fruita de Lleida i de qualitat. Posen exemples, com ara la Pera Conferents, que es troba als lineals d'alguns centres amb un calibre petit provinent de Bèlgica, un calibre que els pagesos de Lleida han de destinar a sucs, o els preus que passen dels 20 cèntims del préssec que es paga al productor als gairebé 2 euros quan arriben al consumidor. La reunió ha donat els primers resultats. Ara caldrà treballar per definir els passos a fer, però en aquest cas s'han aconseguit compromisos. El que sí que s'han compromès és que calibres de 60 i menys, en varietats com pugui ser la Conferents, no estaran dins el lineal, perquè aquests calibres nosaltres els tirem al suc. Per tant, no hi poden ser, i menys venint d'un país de fora, és que no s'entén de cap manera. Per tant, això s'han compromès, benvingut a sigui el compromís, però evidentment també li hem fet entendre que nosaltres continuem estant atents a tot el que tinguin. A nosaltres aquí ens obliguen, ens fan fer tota una traçabilitat, ens han fet tota una sèrie de qualitats i de millores als nostres productes, quan a vegades, venint d'un operador de fora o d'un altre operador, això a vegades se pot obviar més o menys. Per tant, nosaltres el compromís d'avui és que intentaran això eliminar-ho i tindre cada vegada fruita d'un calibre més interessant i més raonable. També critiquen la postura del Sindicat Agrari Unió de Pagesos, que no participa en les converses i en les mobilitzacions, tot i que sí que ho fan alguns dels seus associats. No entenen la postura d'un sindicat que diuen hauria de representar els pagesos. Ells ho volen vindre. Nosaltres, com a pagesos i com a membres de la plataforma, creiem que aquest sindicat, per ser el que representa Catalunya, la majoria, no representa el que hauria de representar. No sabem a qui representa. Els agrada estar ben sentats, però a l'hora de sortir a defensar el seu pagès, el seu soci, no surt. Parlem amb alguns i ens diuen que no ho entenem, com Unió de Pagesos no pot vindre. No ho entenem, perquè ens representen els pagesos i no ens representen. És un primer pas, però han anunciat que estaran atents perquè es compleixin els compromisos en aquest centre, però també en els de la resta de la demarcació. Manifestació multitudinària aquest diumenge a Barcelona contra el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Milers de persones arribades de tot Catalunya omplien els carrers del centre de la ciutat per reclamar polítiques respectuoses amb el medi ambient i amb el territori. Els antitransvasistes han enviat un missatge de força a la Comissió Europea, que ara és l'encarregada d'avaluar la conveniència o no d'aquest pla hidrològic. Immersos en un ambient festiu i de celebració d'una lluita que no defalleix, milers de persones han secundat aquest diumenge al migdia una nova mobilització organitzada per la Plataforma en Defensa de l'Ebre. El rebuig al pla hidrològic ha posat música i color al centre de Barcelona. Ha estat una mostra de múscul i d'unitat davant unes polítiques que podrien acabar amb la pervivència d'espais com el Delta de l'Ebre. Avui és un punt d'inflexió, avui és un pols que fem al govern espanyol perquè d'una vegada per totes se doni compte de que no es pot fer una llei, no es pot aplicar una llei amb tanta gent en contra. Els antitransvasistes no estan sols, ja que compten amb el suport de les principals institucions del país i de tots els partits polítics, excepte Ciutadans i el PP. És un mal pla hidrològic perquè no defensa el riu ni defensa la modernització dels regadius. I per tant és un mal pla hidrològic i nosaltres hem de ser capaços de combatre'l al carrer i combatre'l a les institucions, especialment a la Unió Europea. La manifestació reclamava protegir l'Ebre i el seu delta, però també impulsar unes noves polítiques sobre l'aigua. Que no només estan defensant les terres de l'Ebre, estan defensant un bé comú com és l'aigua i estan defensant el delta, estan defensant el medi ambient, l'ecosistema, estan defensant el futur del nostre país. Una de les principals victòries dels antitransvasistes és haver transformat un problema inicialment local en un assumpte de país. Un pla que no defensi els cabals ecològics de l'Ebre no és un bon pla per al nostre país. Els organitzadors de la manifestació es mostraven exultants amb la resposta ciutadana. De moment la resposta és magnífica. Jo crec que està ben clar que és una festa ebrenca a Barcelona, Dia Mundial de Medi Ambient, defensa de l'Ebre, Brussel·les, país. De moment crec que ho estem aconseguint tot. Amb música en directe i parlaments ha acabat una mobilització que es vol fer sentir a Brussel·les, i és que serà la Comissió Europea qui avaluarà la conveniència o no del Pla de Conca. La plataforma creu que no respecta algunes de les principals directives mediambientals comunitàries, com avalen diferents informes científics.
dia de debat també avui entre la comunitat universitària que celebra des d'aquest matí un Consell de Govern extraordinari per tal de copsar i de recollir les opinions de tothom sobre quina és l'estratègia a posar en marxa prop de 3 setmanes després de l'ocupació per part d'alguns joves de les instal·lacions de la UDL. Arribant a la trobada, el rector ha estat rebut amb crits i demandes de dimissió per part de la quinzena de nois i noies que encara mantenen l'ocupació del rectorat i que també han pogut participar d'aquesta trobada. Just abans del Consell de Govern extraordinari, una trentena de persones es concentraven davant de l'edifici emblemàtic dividits en 2 grups. Part dels que van abandonar l'ocupació ho feien discretament a la porta, mentre que alguns dels membres de l'Assemblea d'Ocupació que mantenen la tancada han demanat en crits i pancartes la dimissió del rector. Por cómo ha llevado el tema de la ocupación, porque en ningún momento se ha dignado a negociar con nosotros, en ningún momento se ha presentado él personalmente, perdón. Aparte, también creemos que es intolerable que se resuelvan pues las protestas sociales o estudiantiles mediante la policía. El que espero és que aquells que ocupen il·legítimament i il·legalment el rectorat de la Universitat de Lleida que deixin d'ocupar aquest espai públic que acaben de privatitzar d'una forma de facto. Això és el que espera el rector. Al Consell de Govern hi han participat 3 ocupants i 5 de les persones que van abandonar el passat dijous. 2 d'elles han intervingut explicant la trajectòria dels fets tal com els han viscut fins ara des de la protesta que va acabar amb la tancada al despatx del rector. Fins al moment, la majoria d'intervencions han estat crítiques amb Roberto Fernández i contràries a la presència policial a la universitat. Tot ha dit, per activa i per passiva, que lo absolutament fonamental és la llibertat d'ensenyament dintre de la universitat i que això no és negociable. El rector no negociarà mai en nom de la universitat la llibertat d'ensenyament i la llibertat de rebre les classes. La no violència en la manifestació que hi hagi a la universitat de protesta. S'han fet moltes manifestacions de protestes a lo llarg de tota la vida de la Universitat de Lleida, també sent jo rector, mai han sigut reprimides. Diu que ell dona suport a les protestes sempre que siguin pacífiques, això és mentira. Es persegueix a tots els estudiants de totes les facultats a l'hora de quan pengen cartells, quan pengen pancartes, fins i tot quan s'han fet campanyes a favor de la igualtat de gènere o pel 8 de març o coses així, el rector sempre perseguint. A partir de les opinions de la comunitat universitària que es recullin en aquest Consell de Govern extraordinari, l'equip rectoral haurà de prendre una decisió sobre quina estratègia seguir per posar fi a l'ocupació. Canviem de tema. Aquest dilluns han començat oficialment els treballs per a construir un pas soterrat a les vies del tren al seu pas per la ciutat de Mollerussa. Aquests han anat precedits de la signatura d'un conveni entre el secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat, Ricard Font, i l'Ajuntament de la capital del Pla d'Urgell per a formalitzar la posada en marxa d'aquests esperats treballs que s'allargaran fins a finals d'any. L'obra complementarà l'accés a la futura estació d'autobusos de Mollerussa, que se situarà a l'entorn de l'estació de tren després d'haver desencallat un conveni amb Adif per les converses sobre on s'havia d'ubicar. Així Font i l'alcalde Marc Solsona també han aprofitat per assignar la licitació d'aquestes obres que estaran acabades en aquest cas d'aquí a un any, a l'estiu de 2017. Els 2 projectes tenen un pressupost de més de 2 milions d'euros i s'espera que serveixin per a guanyar en seguretat i també per articular i reactivar aquesta banda de la ciutat. I tot plegat ens porta també a gestionar de manera integral, si féssim a vista d'ocell, una zona de Mollerussa que havia sigut molt potent en el seu moment. Penseu que fa 156 anys, si no recordo malament, que va arribar el tren a Mollerussa. Això va provocar que el creixement de Mollerussa, lloc de parada, comencés també a reactivar-se a través de l'estació del ferrocarril i que va fer, per exemple, que el primer recinte firal fos a la mateixa Avinguda de la Generalitat, que és el lloc on arribava el tren. Quan acabi aquest any tindrem finalitzat el que és el pas inferior i a l'estiu del 2017 podrem posar en servei la nova estació d'autobusos de Mollerussa. Vol dir que haurem resolt una cicatriu urbana des del punt de vista de resoldre la integració d'una infraestructura de transport en la ciutat, que sempre és important, i en segon lloc haurem construït un entorn d'una intermodalitat per transport públic de les més potents que en aquests moments jo crec que disposa les Terres de Lleida, les Terres de Ponent. I l'aeroport de Lleida-Alguaire està encara en converses per acabar de concretar la continuïtat del tour operador britànic Nielsen Thomas Cook a la infraestructura lleidatana.
La Generalitat confia que pels vols de Sant Joan poden haver acabat les negociacions i serà aleshores quan es procedirà o no a la signatura de contracte. Mentre els usos socials i festius són l'atractiu per a milers de persones, fins a 4.000, que han assistit al Festival de l'Aire aquest cap de setmana. Ha estat una tercera edició diferent a les anteriors perquè enguany no s'ha comptat amb la Fórmula 1 aèria, tot i que l'organització de la competició confia que l'any vinent pugui tornar a formar part del programa. Un any més, l'aeroport de Lleida-Alguaire ha acollit el Festival de l'Aire, una activitat que any rere any aplega més adeptes i públic més familiar. En aquesta ocasió s'han superat els 4.000 visitants del 2015, tot i no celebrar-se enguany la competició estrella, la Fórmula 1 aèria. Els organitzadors estan treballant per disposar d'un circuit internacional i per aquest motiu no han pogut participar en aquesta ocasió. Això sí, han anunciat la probabilitat de tornar l'any vinent. No es farà Lleida d'Alguaire perquè ja ha passat el temps de fer-ho, però ells estan confiats que l'any que ho podrem fer. Nosaltres estem oberts, expectants, sabent que tenim un bon festival aeri, molt atès al públic familiar, i per tant estem contents i crec que ho podrem fer, però no hi ha resignat i tot això són expectatives encara. Tant la Generalitat com l'organització de l'esdeveniment han valorat molt positivament el festival i asseguren que treballen perquè es consolidi com a referent estatal. Els visitants també han mostrat bones sensacions. L'exhibició ha deixat a més d'un amb la boca oberta i les activitats han agradat a petits i grans. Fins i tot ha vingut públic de fora del territori per gaudir de l'experiència. He vingut des de les Plugues per veure això d'aquí, de tot aquest món dels avions i dels drons. O perquè es veu una cosa nova, els avions, i les coses aquestes no són gaire corrents, a veure-les per aquí en aquesta zona. I també m'ha fet molta gràcia perquè han dit de l'any 46, i clar, diu que celebren els 70 anys, i jo celebro els 70 anys enguany, vull dir que això també m'ha fet gràcia de veure aquells avions. Respecte al futur de l'aeroport, el govern continua en converses amb Nelson i assegura que hi ha empreses que mostren interès per disposar d'hangars. Parlem ara d'altres tipus d'instal·lacions, concretament les que serveixen per a fer front a les calors. I és que Juneda i Suc són les primeres localitats de Ponent que han posat en marxa la temporada de piscines. A les Garrigues ho han fet amb força banyistes que han aprofitat l'entrada gratuïta vigent durant tota aquesta primera setmana. L'abonament, a més, és vàlid per a totes les piscines de la comarca. Més d'un centenar de persones han passat la calor d'aquest diumenge en remull a les piscines de Juneda, que han obert les seves portes aquest cap de setmana. Han estat juntament amb Sucs les primeres de Ponent en obrir. Per això encara hi havia força espai per col·locar la tovallola i per nedar a la piscina. Però els que hi eren no han pogut perdre l'oportunitat de gaudir de les instal·lacions i el primer bany. Perquè m'agrada banyar, puc anar al soral i jugar a futbol, puc menjar i perquè fa calor. Enguany, l'abonament de les piscines de Juneda es pot utilitzar per totes les instal·lacions d'aigua de la comarca de les Garrigues. Un fet que es valora molt positivament perquè beneficia els restaurants i els bars dels recintes esportius i, a més, potencia la mobilitat pel territori. Doncs trobo que és una gran iniciativa, perquè tot el que sigui promoure la mobilitat geogràfica dintre de la comarca, que els infants o els pares o qualsevol persona del poble pugui conèixer altres indrets de la comarca, ja sigui les piscines, ja sigui aprofitar també el temps per conèixer una mica el poble, jo crec que és una molt bona iniciativa que es fomenta ja des del Consell i que promou, això que et dic, més convivència entre les persones de la comarca. La majoria de municipis obriran les seves piscines la propera setmana. A Lleida, les de Capont, Balàfia, Pardinyes, Bordeta i les del Secà, Magraners i Gardeny ho faran el dia 18 de juny. I si de dia molts han aprofitat per fer els primers banys, de nit altres s'han atansat a conèixer la història d'una manera diferent. És el que ha passat a Balaguer, al Museu Comarcal de la Noguera, on els visitants han gaudit d'una visita teatralitzada amb una arpia interactuant amb el públic. La proposta es repetirà durant tot l'estiu. Així comença la visita al Museu de la Noguera, de nit i ambientada en un hospital on una remeiera posa ordre entre els pacients. Es tracta d'una visita teatralitzada que narra el passat d'aquesta zona a través de la col·lecció del museu i de la vida quotidiana que ens descobreix el seu personatge, Maria Bulfarines. És clar, elles explicaran, doncs, per exemple, la Maria Caritat, la monja, explicarà el saber al llarg de la història, des de l'Àndalus fins als monestirs, que on serà a final de l'edat mitjana. La Ramona explicarà la salut, les dones senadores, les dones llepadores i la bruixeria. La Berenguera explicarà l'amor i el matrimoni, i la Caterina explicarà el que és la noblesa i el poder, o sigui, cadascuna des del seu punt de vista.
La visita vol reivindicar el museu i posar en valor algunes de les peces de la seva col·lecció, com l'arpia, interactuant amb el públic d'una manera diferent. L'activitat està enfocada als turistes que pernocten a Balaguer, tot i que també atreu el públic d'aquí en un tour més familiar. Estupenda. Bueno, un poco la combinación de lo que era algunos pasajes del museo en sí con la historia que nos estaba contando la señora que estaba haciendo la presentación, muy caracterizada a ella. La d'aquest cap de setmana ha estat la primera de les visites teatralitzades que realitzaran el primer dissabte de cada mes durant tot l'estiu. Després de la informació esportiva veurem com ha anat la primera edició del Festival de Novel·la Negra al Segre de Negre, que ha omplert de literatura diferents escenaris de la ciutat de Lleida. Des de Pagès Editors, els impulsors ho valoren molt positivament per la quantitat i qualitat del públic i dels escriptors que ha aconseguit concretar. Els en parlarem al final de l'informatiu. Important pas endavant de Lleida Esportiu en l'eliminatòria contra el Real Madrid-Castella. Els didiaquetes van imposar per 1-0 al filial blanc gràcies a una diana d'Òscar Vega i té la classificació per la ronda definitiva més a prop. Equip i afició que ahir va omplir les quasi 13.000 localitats del camp d'esports van demostrar que hi ha fonaments i il·lusió per fer l'assalt a l'ascens de categoria. Un gran resultat. Els jugadors del Lleida Esportiu donen per bo l'1-0 obtingut davant el Real Madrid-Castella, un avantatge mínim però molt important. Important perquè es va deixar la porteria imbatuda, quelcom fonamental en una eliminatòria a doble partit i perquè, malgrat que s'enfrontava un equip de gran qualitat, va demostrar una vegada més que sap el que juga i que és capaç de plantar cara i superar a qualsevol rival de la categoria. Bueno, un buen resultado, portería cero, es una victoria, al final no se puede pedir más, vamos a ir allá a darlo todo y a intentar hacer bueno el resultado. Hombre, vamos con el resultado a favor, nosotros vamos a ir a darlo todo y a intentar pasar sí o sí. Tenemos un buen resultado y vamos a hacer el mismo partido, intentar darlo todo y esperemos pasar. Òscar Vega va ser l'autor de la diana local, amb una espectacular xilena, sens dubte un dels gols de la temporada. Bueno, pues es un centro de Raúl, un balón al segundo palo que remata Molo, la intenta devolver, le da a un jugador de ellos del Madrid, se queda el balón en el aire flotando y a mí pues me llega en esas circunstancias y tengo que hacer la chilena. La verdad que no veo otra opción de remate y me sale instintivamente hacer ese gesto. El camp d'esports va presentar un ple absolut. Es va penjar el cartell d'entrades esgotades 2 hores abans del partit i la sintonia entre equip i afició va ser una altra de les claus de la victòria. La verdad que espectacular, que el campo lleno a rebosar, que se notó mucho el apoyo, sobre todo el ánimo, los cánticos, la gente apoyando en todo momento. Y ahora que para estos partidos te da un plus de motivación que se nota a la hora de sacar resultados. Ara tocarà afrontar el partit de tornada dissabte a Madrid, on 300 aficionats lleidatans tindran la possibilitat d'acompanyar l'equip. Ahir, al camp d'esports, més de 13.000 van gaudir amb la victòria blava. El Lleida Esportiu no podia començar de la millor manera la segona eliminatòria per l'ascens a segona A, després de guanyar el Madrid-Castilla amb un espectacular gol de xilena d'Òscar Vega. Però tot i així, els blaus van patir fins al darrer minut, davant d'un filial blanc que recuperava amb velocitat i atacava amb insistència. L'actuació de Crespo va ser providencial i va evitar diverses ocasions clares. Es casi un mano a mano, creo que hemos controlado mucho mejor el juego y yo creo que en la segunda parte la sensación por lo menos del banquillo era que podía estar más cerca el segundo nuestro que el empate, ¿no? Así como en la primera parte, bueno, pues la verdad es que ellos han hecho méritos para haber empatado y creo que ha sido Iván con sus 2 o 3 paradas el que nos ha mantenido ahí con la ventaja. El camp d'esports lluïa com mai, 13.000 espectadors que van demostrar tot el seu suport a l'equip d'Idiáquez. Als 8 minuts ja va arribar l'avantatge del Lleida quan Òscar Vega rematava de xilena gràcies a l'assistència de Molo. Però el partit va seguir amb un Madrid molt potent que en algunes ocasions frenava els blaus. Es una contradicción lo que voy a decir, que nos ha venido mal, pero bueno, no nos ha permitido seguir jugando, hemos sido menos valientes después del gol, ¿no? Y hemos jugado con un poquito de miedo, hemos tenido 2 o 3 pérdidas seguidas en 5 minutos que han terminado con casi ocasión del Madrid y eso evidentemente genera cierta incertidumbre dentro del campo. A la represa el partit va seguir amb la mateixa dinàmica, amb un Madrid que insistia constantment, però Lleida a poc anava recuperant i Carlos Abad va tenir algun ensurt. Al minut 56, Diego Suárez va acabar amb la pilota fregant al pal.
També ho va tenir molt a prop Urco Arroyo amb aquesta gran ocasió que va acabar fora. Minuts més tard, Alejandro Salto veia la segona groga i va deixar el Madrid-Castilla amb 10 jugadors. La nota negativa per part del Lleida va ser el canvi de Marc Martínez i Toño, que van haver de ser substituïts al segon temps. Amb aquest resultat, el Lleida viatjarà a Madrid la setmana que ve i afrontarà la tornada a les 6 de la tarda a Valdebebas. La ciutat de Lleida es va mobilitzar com feia anys que no recordava per animar l'equip davant del Real Madrid-Castella, amb llargues cues per accedir a l'estadi i amb les 13.000 localitats de les que consta el camp d'esports totalment esgotades. Un partit que va aixecar una gran expectació a tot l'estat. A part dels 15 mitjans de Lleida habituals que segueixen l'actualitat de l'equip, se'n van sumar més de 50 de diferents diaris, ràdios i televisions. Tot un desplegament mediàtic i també d'aficionats que no van deixar sol a l'equip i que ja en els prolegòmens del partit confiaven en una victòria dels d'Immanol i Diáquez. És un partit molt difícil i crec que el Lleida guanyarà 3-0. Complicat era fer playoff, complicat era fer el Baracaldo, complicat era pagar les nòmines i aquí estem. Avui serà un dia difícil, com el del Baracaldo, però em sembla que si no ens marquen, que tenim una molt bona defensa, anirem allà i passarem. Aquest partit anirà just, però al final guanyarem a Valdebebas. Un golet el farem. Guanyarà el Lleida! Vinga, Lleida! Que podem guanyar! L'Almacelles ha fet ja el primer pas per aconseguir tornar a primera catalana. L'equip del Segrià va imposar-se dissabte en l'anada de la promoció d'ascens disputada al seu camp a l'Espluguenc gràcies a un solitari gol aconseguit per Barco, ja avançada la segona meitat. El conjunt que entrena David Jiménez hauria pogut aconseguir una renda més àmplia, però la manca d'encert en els metres finals ho va impedir. Aquest únic gol és el que hauran de defensar en la tornada que es disputarà el proper cap de setmana en dia i hora, encara per determinar. Si són capaços de fer valer l'avantatge, es convertiran en el quart equip lleidatà a la primera catalana acompanyant Balaguer. Lleida B l'ha ascendit al picat. L'ICG Software Lleida estarà un any més a la màxima categoria de l'hoquei nacional. En una última jornada d'infart, els d'Albert Folguera van aconseguir la permanència malgrat perdre el seu compromís davant del Barça. La resta de resultats els van ser favorables i finalment es va poder celebrar la salvació en un pavelló 11 de setembre que mai va deixar de creure en l'equip. Els jugadors i l'afició de l'ICG Software Lleida van esclatar d'alegria i eufòria després d'aconseguir la salvació a l'hoquei Lliga. Un final de temporada molt dur i amb possibilitats de descens, però en canvi les derrotes dels rivals directes en l'última jornada van ser la clau de la permanència. El Llista ho tenia ben complicat, depenia d'ell mateix, però havia de guanyar el líder indiscutible, el Barça. També havia d'estar pendent del Massanet, el Lloret i l'Alcoi. Els blaugranes no van perdonar i van demostrar la seva superioritat amb una victòria per 2-6, un resultat que deixava els de Lleida pendents dels seus rivals. Els darrers minuts del partit del Massanet van ser eterns, fins al punt que Folguera no sabia on posar-se. M'he ficat allà, he resat una mica, soc creient, he resat. Sí, he resat. I he esperat doncs que, no sé, que algú tingués compassió de nosaltres i que algú pensés que tot l'esforç que hem fet aquest any i tot el que ens ha passat ho tingués en compte, no? Malgrat la salvació, s'ha d'analitzar quin ha estat l'error d'aquesta temporada i s'ha de fer un pensament per afrontar la propera. La primera volta va ser molt positiva i semblava que les coses funcionaven, sense pensar en el descens. En canvi, l'escenari ha estat molt negatiu en la recta final. Ara, una de les qüestions és saber si Folguera seguirà o no al capdavant de l'equip, una situació que encara és força incerta per part del tècnic. Les hem passat de tots colors, cada any estem patint, i penso que, honestament parlant, això no vol dir que no continuï, vol dir que estem de parlar de moltes coses. Si els jugadors no es poden canviar, doncs que es canviï l'entrenador, ho dic honestament, no estic dient que no continuï ni res, estic dient el que estem en aquests moments i fa dies que m'estic plantejant. I ara ell m'ha d'explicar què és el que vol, què és el que tenim i si algú vol vindre a Lleida. Els jugadors van alliberar amb eufòria tot el cansament i els nervis que portaven a sobre. Es van emocionar en tenir la recompensa d'una temporada molt dura però treballada. Ho podem dir amb el cap ben alt, que hem tirat endavant amb els transistors fins al final, però si ens hem salvat és perquè ens ho mereixíem
i més que ningú. I amb un pavelló com avui us puc assegurar que fa molts anys que jugo a hoquei i ni a les finals. L'afició també va demostrar el seu suport durant tot el partit. De fet, el pavelló estava ple i els seguidors van animar fins al final, un final que va recompensar l'esforç i el treball de l'equip. La Copa del Món d'Eslàlom és ja una cita habitual a la Seu d'Urgell, però no per això deixa de ser un esdeveniment important. Prova d'això està en el fet que cada cop atreu més participants i aquest any ho farà amb rècord, també en quant a països competidors i amb una nova disciplina en joc. Copa del Món rècord per a la Seu d'Urgell, la que es viurà aquest proper cap de setmana al Parc del Segre. La cita, que se celebra anualment a la capital de l'Alt Urgell, segueix creixent en prestigi i també en nombre de participants enmig de l'any olímpic i en aquesta edició superarà el seu sostre tant en països participants com en competidors. 48 països, més de 300 atletes, per tant, a poc això va pujant i anem marcant-nos els nostres propis rècords. Mai en una competició de la Copa del Món a la Seu havíem tingut tants països inscrits. A més, la prova tindrà enguany una novetat destacada en l'àmbit competitiu, i és que per primer cop es disputarà la modalitat d'Slalom Cross, una disciplina que s'està introduint de forma lenta però constant des de la federació i que garanteix espectacularitat. Vol dir que és una prova de que hi ha bastanta fricció entre els participants, perquè es toquen i s'acavallen i això, és a dir, que és molt espectacular. Veurem, és a dir, una mica la idea de la Federació Internacional és de promoure amb el mateix escenari que es fan les competicions d'eslàlom, que és la prova reina, noves modalitats que algun dia podrien arribar a ser olímpiques, com va passar amb l'esquí i amb el border cross. El temps ens ho dirà. Pel que fa als participants de casa, la representació lleidatana estarà ben nodrida, encapçalada per l'olímpica Núria Vilarrubla i secundada per Marta Martínez, Jesús Pérez, Dani Marzo. A nivell personal, aquesta Copa del Món és molt especial. La veritat és que portem ja molts anys competint en aquestes Copes del Món i lluitant per ser als millors llocs i, com no, doncs ho tornarem a fer, tornarem a jugar a casa i esperem fer-ho bé i dedicar-vos una bona competició. Els participants ja s'estan instal·lant des d'avui a la Seu d'Urgell, on també han començat els entrenaments. La competició pròpiament dita s'encetarà divendres i s'allargarà fins diumenge. Mig miler de persones van prendre part la nit de dissabte de la primera cursa i caminada del Castell del Remei, a la localitat de Penelles. Els participants van poder triar entre dos recorreguts de 9 i 15 quilòmetres que havien de recórrer amb l'ajut d'un frontal per il·luminar-se. Aquesta era la segona de les 3 proves de què consta el circuit de vi, que impulsa la promoció del territori i de la seva producció vinícola i també la lluita contra el lupus. De fet, una part del que recapta la carrera va destinada a aquesta causa mitjançant la Fundació Catalana del Lupus. Els vencedors absoluts van ser Javier Mora en el recorregut llarg i Jaume Torra en el circuit de 9 quilòmetres. Marc Márquez ja lidera el Mundial de MotoGP. El cerverí no va poder guanyar el Gran Premi de Catalunya després d'unes últimes voltes per emmarcar amb Valentino Rossi, que finalment s'enduria la victòria, però es va endur el premi més important, el de passar a comandar la classificació. En bona part també gràcies a la caiguda de Jorge Lorenzo, que va abandonar la cursa després d'un accident amb l'italià Andrea Iannone. Pel que fa a Moto2, Àlex Márquez també va abandonar al patir una caiguda al revolt 10 quan marxava en la 4a plaça. Jaume Terradellas i Quique Wellin van ser els vencedors del torneig Atlas Energia, que es va disputar a Lleida. Una competició que va comptar amb clínics dirigits per alguns dels millors jugadors del món i que es va celebrar en un dels espais emblemàtics de la ciutat, la plaça de Sant Joan. La plaça Sant Joan de Lleida es va convertir en l'escenari de 2 pistes de pàdel per acollir el torneig Atlas Energia, amb la presència de jugadors professionals com Paquito Navarro i Juan Martí, el número 4 i 8 del món. L'objectiu de la competició és unir l'esport amb els espais emblemàtics de la ciutat mitjançant el pàdel. L'any passat ja es va celebrar el torneig a la Seu Vella amb les mateixes intencions i ara va tocar fer-ho a la plaça Sant Joan. Ya tuvimos la anterior en la Sibila y la verdad que, bueno, muy bonito todo, el entorno sobre todo, y bueno, ahora repetimos aquí y la verdad más que nada es un tema de
fomentar el deporte y que la gente también es un sitio como la Plaza San Juan, que es un carrer mayor donde hay muchas tiendas y tal, se ve mucho y la gente se para a mirar y tal, y así que la verdad muy contento. L'empresa lleidatana Social Events i el gimnàs EQE van ser els organitzadors del torneig, una competició que va reunir a centenars d'aficionats. Jo quan ho vaig veure vaig al·lucinar, perquè jo crec que detalls com aquest fa créixer el pàdel com a esport, perquè ara no és gaire conegut i detalls així fa que es conegui molt el pàdel. Com a tota competició hi van haver guanyadors. En categoria masculina, Jaume Terradellas i Quique Welling van ser els dominadors. Pel que fa a la categoria femenina, la lleidatana Laia Bonilla i Xènia van ser clares vencedores. Ha sigut un torneig bastant fàcil, però perquè nosaltres hem jugat bé, no perquè les rivals siguin dolentes ni res, però hem jugat molt bé. És un torneig que dona el gust de jugar perquè és un espai diferent on juguem normalment, que juguem al pàdel indoor, als clubs i així, realment poder jugar aquí s'agraeix. L'ambient, molta gent, tot molt xulo, molt ben muntat. El certamen va mostrar el millor pàdel de Lleida dins d'un espai emblemàtic que va permetre gaudir de manera diferent d'aquest esport. Marxem avui amb una primera edició de gran èxit del nou festival literari sobre novel·la negra, El Segre de Negre, que impulsa Pagès Editors. Ha comptat amb reconeguts autors i un públic molt entregat per una iniciativa que tots consideren vital per a la dinamització de la lectura en general. Amb aquesta nova iniciativa ens acomiadem. Acabin de passar bon dilluns. Bona tarda. L'obra social de Clínica Sanza amb la cultura. Aquest cap de setmana, Lleida ha celebrat el seu primer festival de novel·la negra, El Segre de Negre, una iniciativa creada per l'editorial Pagès que té com a objectiu fer visible els llibres i dinamitzar la lectura. L'esdeveniment ha estat un gran èxit i ha comptat amb un públic molt entregat. Per això, des de l'organització es plantegen més edicions. Doncs sí, la nostra voluntat precisament és que sigui l'inici d'un llarg camí i que el Segre de Negre, doncs, per què no, pugui anar a través del curs del riu del propi Segre, des de la Plana fins al Pirineu. Encara no està pensat, és a dir, el que volem una mica és consolidar, potser aquest any i l'any que ve a la ciutat de Lleida i ja començar a agafar una mica de feedback en diferents poblacions. Potser podríem començar des del Segrià a Pla d'Urgell, doncs anar pujant, no? Per què no? El Segre de Negre ha realitzat activitats per a menuts i grans, com espectacles de carrer o la lectura de diferents novel·les negres des de principis del segle XIX fins a l'actualitat. També autors de renom han trepitjat la ciutat per apropar-se al seu públic i tots ells han volgut aplaudir la celebració del festival, que consideren fantàstic. La valoració és absolutament positiva, a més per una raó molt senzilla, no? I fàcil d'explicar, i és que la majoria de novel·les negres que han fet els autors lleidatans, la gran protagonista és Lleida, la societat lleidatana, no? I bé, una mica el Vidal amb el seu llibre Salvatge Oest ja va demostrar que hi havia històries reals del gènere negre. Doncs ara la ficció també s'afegeix a aquesta iniciativa. Per tant, el festival penso que encaixa perfectament amb l'entorn. I és fantàstic que tinguem tots aquesta oportunitat perquè moltes vegades estem voltant per Catalunya sempre fent pedagogia de Lleida i que puguem fer aquí enmig dels nostres és fantàstic, és un luxe, la veritat. El gremi de llibreters també està més que satisfet. Expliquen que la ciutat viu un moment molt bo respecte a la literatura detectivesca i confien que el Segre de Negre faci créixer encara més el públic lector i la venda de llibres.